la pel·li de Spiderman. Ai, no, però si havia de començar a les 9. Bueno, va, vaig a posar el telenotícies mentrestant. Bon dia, començo amb el telenotícies. I avui és un dia 20 de desembre. Ja sabeu que aquest any tots els diners que recibim amb tu seran destinats a la investigació sobre el Covid-19. Col·laborador! És la direcció! Benvinguts al telenotícies d'avui. És molt important per un moment que estem passant, que és necessari la secció internacional. Aquest virus no entén de fronteres. Ha viatjat per 5 continents. Connectem amb el corresponsal de Washington. Malgrat que el virus està descontrolat, han pogut celebrar les eleccions a la presidència. El futur president haurà de continuar seguint amb les mesures necessàries per poder-lo controlar. Passo la paraula al corresponsal d'Europa. La Comunitat Europea ens informa de la incidència dels contagis en els diferents països. En general, es va per bon camí, tot i que hi ha moltes diferències en els diferents països i la gestió que n'estan fent. Tema Màgia. Des de Pequín, capital de la Xina, us informem que malgrat s'ha passat uns mesos molt durs. Aquí la incidència del virus va a la baixa. Connectem amb Àfrica. Des de Dakar, a Senegal, malgrat tenir pocs mitjans per fer front al virus, ens n'anem sortint. Connectem en el darrer continent. Des d'Austràlia tancar les fronteres no ha deixat per més la cosa al virus. I això és tot des de la secció internacional. Ara des del Departament de Salut connectem amb els cursos d'experts i epidemiologia. Abans d'anar a jugar, a comprar o a passejar, truca al 112 i us informarà els passos a fer. En cas de sospita, no sortiu de casa. La investigació és molt important per tal de tenir més coneixement sobre com es comporta el virus i trobar una solució per a aquesta pandèmia. La marató és una oportunitat per millorar la sanitat. Jo, que sóc investigador, estic treballant la vacuna per tenir el virus controlat. Diferents laboratoris de tot el món que estem treballant. La higiene de mans és molt important. Recordeu, molt sovint i de manera adequada. Molt important dur la mascareta, sobretot al carrer i al vostre casa. Evita tocar nas, boca i ulls. Cal saber identificar els símptomes i no confondre'ls amb l'abric comú, per no col·lapsar els CAP dels hospitals i fer un ús responsable de la sanitat pública. En cas de febre, tos sec, sensació de fatiga o pèrdua de gust olfacte, atents! Col·laborant la Marató! És la millor opció! Moltes gràcies, doctors. No sabia què fer sin vosaltres. Malgrat no puc assistir als caps com a espectador a les competicions esportives, recordeu i tingueu present que l'esport és necessari. Sí, per tenir una bona salut física i mental, per no tornar al confinament total, demanem que tots siguem responsables. L'economia de tots els països s'ha vist afectada per aquesta pandèmia. Col·laboreu amb la Marató per trobar la solució i tornar a activar l'economia. L'economia ha afectat molt el sector de la restauració, bars, restaurants i cafeteries. El virus ens ha demostrat que el temps no és la seva prioritat. Faci fred o calor, les finestres obertes són una bona prevenció. Abrigueu-vos bé quan si passiu al carrer i estigueu preparats que l'hivern ja ve. A la secció Cultura, alguns grups de música s'han creat i aquest és el seu nou videoclip. Tanquem el telenotícies el primer de la seva última cançó.